Can Calderón acaba d'acollir el lliurament de premis del tercer concurs d'idees joves l'Institut Emprèn. Aquesta iniciativa a la que s'han presentat 18 projectes dels instituts Sales, Miramar i Torreroja i del Col·legi Sant Gabriel té com objectiu desenvolupar el potencial creatiu i empresarial entre els joves. El que ens descobreix és tot el potencial d'innovació i d'emprenedoria que tenim a la nostra ciutat, un potencial que, recordem, ve de la mà de la gent més jove de la nostra societat, gent que encara no ha acabat d'estudiar i que, de fet, ja demostra doncs, que és possible pensar en altres termes, que és possible innovar, que no tot està fet i que la creativitat i que la innovació són un camí que es prenen molt al sèrio. Els premis a les millors idees empresarials, un primer dotat amb 1.000 euros i un segon amb 600, han anat a parar als instituts Sales i Miramar. La meva idea ha sigut el Safety Food, que és un dispensador de PAUCs estèrils per al món de sanitat. I bueno, consisteix en això, una màquina en la que fiques el peu i a dintre hi ha una llum ultraviolada en la qual esterilitza el peu que sortirà, que et posa directament al peu. He hecho un proyecto que se llama PT Innovation, que se trata de el mando a distancia a la televisión que funcione como un teléfono inalámbrico. Tiene una base donde se recarga con batería y luego un dispositivo y el teléfono, el mando pita para saber dónde está. Com en altres edicions, també s'ha premiat el projecte més innovador i el més ben treballat amb 600 euros. Y lo que he hecho es mejorar un producto ya, los dispositivos del cuadro de las casas, gracias a una pintura llamada fotoluminiscente, que lo que hace es cargarse de día y de noche emitir la luz. Entonces así apreciamos más a la hora de subir los dispositivos por si salta la luz, subirlos y tenerlos a vista. És un projecte d'uns bolquers que porten unes tires reactives a la part frontal i posterior del bolquer i reaccionen de diferent manera si hi ha orina o si el bebè ha defecat. Llavors així el pare no té que anar olorant al bolquer. El concurs d'idees joves l'Institut Emprèn també premia el centre més ben valorat pel que fa als projectes presentats. Enguany, aquest reconeixement ha anat a parar a Dies Sales.